Bon dia a tots. En aquest lloc, en aquest paranit de la Universitat de Barcelona, l'acte que correspondrà a la jornada sobre la tipologia del desenvolupament, recerca, intervenció i protecció jurídica del dret al treball. És un goig i una satisfacció per a aquesta casa, per a la Universitat de Barcelona, que un àmbit que en aquests moments està tenint una importància creixent i amplíssima a la societat i en molts àmbits de desenvolupament, en molts àmbits de recerca, àmbits que poden ser el de la psicologia, el del dret, el de la sociologia, perquè no també de la psicologia o altres, que realment tingui lloc aquí, en aquest edifici històric i en aquesta sala, el que serà aquest acte inaugural de continuació d'aquest lloc. Penso que ha sigut una satisfacció molt gran el poder reunir persones que tenen un ampli coneixement de tots els centres de especialitat. Destaco molt claríssimament la presència aquí del doctor Fina. I penso que en aquest cas totes les persones que aquí estan cridades, que corresponen i pertanyen a les com deia també molt diversos dels assistents, podran treure un profit molt gran de tot el que aquí es presenta. Destaco moltíssim aquest caràcter clarament multidisciplinar. La victimització té fortes i molt doloroses conseqüències. La victimització estudiada des de l'infància i l'adolescència, vostès són els que d'alguna forma són els estudiosos d'aquesta qüestió, saben que està en un desenvolupament constant i la millor ocasió per poder gaudir dels coneixements que això comporta serà precisament estar present aquí en aquesta jornada. Jo no tinc més que fer-ne aquesta introducció. En aquests moments passo la paraula a la honorable consellera de Justícia, senyora Rosa Ventura, i ella és la que els farà el parlament que tingui convenient i la que inaugurarà l'acte. Moltíssimes gràcies, doctora Mirena. És la rectora de Política Docent i Científica d'aquesta Universitat de Barcelona. I moltíssimes gràcies a tots vostès per omplir fins a l'últim racó d'aquest extraordinari paranit de la Universitat de Barcelona, en què finalment es pot la seu de les jornades que porten per títol, jornades sobre la tecnologia del desenvolupament, recerca, intervenció i protecció jurídica dels menors d'edat. Han estat la presència en aquest paranit i l'acte inaugural en què participa la Lluïsa Rectora i la mateixa Segella, episodi més de col·laboració amb la Universitat i el Departament de Justícia, especialment el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, és la institució que fa formació en l'àmbit del Departament de Justícia, i que han estat impulsors importants d'aquestes jornades. Però les jornades no haurien estat possibles sense un conjunt d'esforços sumats que han fet que finalment siguin un èxit de participació. Concretament, en aquest acte, a més del Centre d'Estudis Jurídics, que ja els he comentat, amb aquests nous programes formatius que han fet funcionament en aquests temps, i el Departament de Personalitat, Avaluació i Tractament Psicològic de la Universitat de Barcelona en col·laboració amb el grup de recerca en immunització infantil i adolescent i també el grup d'estudis avançats en violència, tots dos d'aquesta Universitat de Barcelona, així com la secció de Psicologia Jurídica del Col·legi Judicial de Psicòlegs de Catalunya, la Societat Catalana de Victimologia i la Fundació Quiqui Barberet, també la Direcció General de Justícia i Juvenil, han fet possible una jornada que certament en el seu contingut a nosaltres ens satisfà l'oferta paraules i aportacions que es fan en aquesta taula, però ens satisfà també la acollida que ha tingut tenint en compte la seva presència avui en aquest parlament. El problema que s'hi aborda és rellevant, perquè és un tema de recerca emergent que està suscitant molta atenció per part dels professionals que hi intervenen i per part de tots vostès i també interessats en la temàtica. I ve a demostrar una vegada més una qüestió que ens sembla
fonamental i que és el que més ens interessa de l'anàlisi d'aquesta qüestió, que és que la víctima ha estat al llarg de molt de temps el gran oblidat de tot el procés penal. La víctima fins fa poc, fins la darrera dècada, no s'ha pres consciència de que calia prestar-li una atenció molt especial i sobretot calia estudiar-ne les conseqüències immediates i també les conseqüències mediates o les conseqüències llunyanes d'un fet delictiu, d'una agressió i d'una violentació de les universitats. Aquestes, i molt especialment, no cal dir-ho, i per això en la jornada d'avui, els menors, i tenim menors també i els adolescents. En aquest sentit, un dels reptes més importants que s'ha fet front és com abordar els efectes traumàtics de la victimització a les persones més vulnerables, els nens i els adolescents, com els deia, així com la cerca i la planificació d'estratègies de prevenció per tal d'evitar el que anomenem tots plegats revictimització o victimització secundària durant el procés judicial i durant tot la relació de la societat amb aquestes víctimes. Importants treballs han demostrat per l'elevada prevalença de victimització en la nostra societat. Per tant, és necessari que els professionals, que tots vostès, estiguem alerta i sapiguem detectar aquestes situacions i afrontar-ne les conseqüències amb els recursos i les eines necessàries. I aquestes també van ser incrementades en l'organització del conjunt de serveis vinculats directament a l'administració de justícia i també a l'execució del PAC. Cal remarcar que en aquesta jornada tenim la conferència del doctor David Finkelhoff, cosa que ja s'ha mencionat, el discutial de les benvingudes, i que segurament un dels atractius més importants de la jornada és el seu reconeixement internacional, la referència obligada al conjunt dels seus treballs i les seves publicacions pel que fa precisament aquesta qüestió. D'ell escoltarem la ponència Victimologia pel desenvolupament i poli-victimització, una qüestió que marca el conjunt de la jornada. Ens plau extraordinàriament poder comptar amb la seva presència i poder comptar amb els seus coneixements sobre victimologia infantil, especialment en l'àmbit de l'abús sexual i de l'actualitat permanent d'aquesta qüestió que en el debat que succeeix a la nostra societat. El primer cop visita Catalunya, el primer cop el tenim no només amb la referència dels seus treballs, sinó amb la presència física i amb la possibilitat de relacionar-nos amb el món, i per tant ho agraïm extraordinàriament. També cal destacar l'estudi que es farà de la reforma del Codi Penal, que actualment s'està tramitant a les Corts Generals i que queda pendent només de l'aprovació en el Senat, i en aquest sentit també agrair la presència i la col·laboració permanent en totes aquestes qüestions del doctor Josep Maria de Marín, que ens hem d'avui aquí, i que a més de, com ja saben, va ser candidat a la Universitat de Marín, és president de la Societat de Barcelona de Tecnologia, que ha estat una de les entitats que ens ha ajudat a organitzar l'acte de públic. En aquesta reforma, la reforma del Codi Penal, actualment en tramitant-se i a punt de culminar la seva aprovació, es dona un nou tractament als delictes contra els menors, especialment pel que fa a les infraccions contra la llibertat i contra la indemnitat sexual. Delictes que afecten de forma molt rellevant els menors d'edat i la gran. Aquesta jornada pretén també reunir en un mateix espai, en aquest cas en el Paranil de la Universitat de Barcelona, però també en un espai de coneixement, en un mateix espai de coneixement, les darreres investigacions en l'àmbit
sensibilització infantil sobre els aspectes del càstig corporal, de l'abús sexual infantil, de la forma d'utilització i, a més, diverses experiències d'intervenció aplicada precisament a aquesta fi. Hem programat dues taules que ens semblen molt interessants, amb els diferents professionals, els que coneixen realment la proximitat del seu treball de dia a dia, fent intervenir en aquest àmbit que l'atenció a les víctimes tant en el vessant teòric com en el vessant pràctic, molt especialment en el vessant pràctic, i aquí ens exposaran les seves experiències. D'una banda, la primera taula rodona tractarà de la recerca en la victimització infantil i està formada per un conjunt de professionals, el doctor Gutiérrez de Montanal, de la promoció i d'equilibri psicològic d'aquesta universitat, la doctora Calleda, professora de la universitat d'aquesta universitat i també director del grup de recerca de victimització, el doctor Cantón, professor de la Departament de Psicologia Evolutiva, el senyor Gámez, investigador del Departament de Psicologia Biològica i de la Salut, per la Universitat de Madrid, i el senyor Gallardo Pujol, professor de la Universitat de Barcelona i membre de l'Institut d'Estudis Avançats en Violència. L'altre aspecte que hem volgut que participessin persones que estan diàriament en un conjunt de serveis que progressivament reporten a la justícia, i amb això vull mostrar la meva satisfacció personal, perquè estan desenvolupant aspectes en matèria d'atenció a les víctimes, i seran presents en aquesta taula rodona el doctor Juárez, psicòleg de l'equip d'assessorament tècnic penal de Girona, el senyor Sánchez Ruiz, psicòleg de l'oficina d'atenció a la víctima en el delicte de Barcelona i formador en matèria de violència masclista de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, la senyora Martíe, amb l'equip d'assessorament tècnic de família de Barcelona, com l'antic CETAF, la senyora Meritxell Martí, treballadora social, l'equip d'assessorament tècnic de la família, també, i amb la senyora Jiménez Fondo, coordinadora general de la Fundació Kiki Bernadet, també la senyora Pilar, coordinadora de la Fundació, aquesta mateixa Fundació Kiki Bernadet, Núria Vázquez, professora de la Universitat de Mira i Virgili, com a membre de la secció de Psicologia Jurídica del Col·legi Oficial de Psicòlegs. Per tant, el meu agraïment és a títol personal, no per ser present aquí i aixecar molt els seus coneixements, sinó per la implicació de les seves respectives entitats i institucions en aquestes jornades. Pensi que la seva presència aquí ens ratifica la necessitat d'organitzar aquesta jornada, l'interès que totes les qüestions que fan referència a la victimització o al tractament de les víctimes o a posar en valor i fer prendre consciència del conjunt de la societat. No només és important en el delicte, perquè no només cal parlar dels delinqüents, no només és important quan els fets succeeixen i ocupen pàgines dels diaris, sinó de manera molt especial de prestar atenció al que, com he dit abans, havien estat les grans oblidades en tota aquesta situació, i pensar que no resol el problema de la victimització única i exclusivament en el moment en què es produeix la instrucció judicial i judici i tan sols en el moment que es produeix la condemna de l'autor, si és que es produeix l'autor i és de tenir-lo i jutjar-lo, sinó que tots els temes d'atenció a la víctima i d'anàlisi de la victimització en molt més enllà d'aquest concepte processal de demanar responsabilitats criminals a l'autor dels fets que han provocat aquests problemes greus que tarden molts anys i moltes vegades s'arrosseguen durant tota la vida i condicionen tota la vida a les persones que han estat víctimes d'aquest tipus de delicte. Insisteixo en agrair-los la seva presència, la seva nombrosa presència, i insisteixo en agrair a la Universitat de Barcelona la seva generositat.
possibilitat, tant que possible, que aquestes jornades es realitzin en aquest termini. Els deixem, per tant, finalitzem amb aquestes paraules inaugurals perquè puguin iniciar-se certament la jornada, la jornada de la qual tots n'esperem molt, tots n'esperem les seves conclusions, tots volem que aquestes conclusions siguin realment fructoses per poder-les aplicar i mantenir encara més del que intentem fer amb l'esforç diari i quotidià del treball amb els nostres respectius àmbits de responsabilitat governamental, en el meu cas, o del treball professional, en el cas de tots vostès. Gràcies i molt bona tarda.